Per la part sindical també n'hi ha moltes adhesions. Per exemple, la de la Intersindical Valenciana, en representació de la qual tenim amb nosaltres a Adel Francesc. Mireu, la ràdio i la televisió valenciana que teníem no ens agradava a molta gent, però era la nostra ràdio i la nostra televisió. I ens l'han llevat. I en l'ADN d'Intersindical Valenciana està la defensa de l'autogovern i la defensa de la llengua i cultures valencianes. Evidentment, anem a signar. I anem a procurar que moltíssima gent signe. I per últim, volia donar-li les gràcies al Consell Valencià de Cultura per acollir avui aquest acte, perquè jo crec que és molt simbòlic que s'hagi fet així, en una institució de la Generalitat Valenciana, perquè la televisió valenciana i la ràdio valencianes també haurien de ser una institució de la Generalitat, una institució de tot el poble valencià, i ens han furtat una institució, cosa que no hauríem d'haver concedit mai. Gràcies.